Avui diumenge 20 de març, molts carrers de Valldoreix ja han estat tallats durant algunes hores del matí. Policies i personal de control explicaven als conductors que havien de buscar una ruta alternativa i el motiu no era un altre que la celebració de les 5 milles femenines de Valldoreix, que aquest any celebra la seva 8a edició. Aquesta cursa, que s'emmarca dins els actes de celebració del Dia de la Dona, se celebra normalment el cap de setmana següent, el 8 de març, però la Marató de Barcelona i la Setmana Blanca a les escoles ha obligat a retrasar l'edició d'aquest any. Amb una participació molt alta, s'ha cobert gairebé el màxim de 500 inscripcions, les 5 milles es consoliden com una activitat tradicional de Valldoreix. Sí, de fet, nosaltres hem posat un número tope d'inscripció i l'hem cobert, 500 dones, 500 nenes, joves, dones de totes les edats inscrites en aquesta cursa. Per tant, jo diria que ha estat un èxit de participació. La plaça del Marroig és un dels punts per on passa aquesta cursa i precisament per això avui aquesta plaça ha canviat una mica el seu aspecte habitual. Les atletes que participen en aquestes 5 milles femenines han substituït els cotxes que circulen normalment per aquesta plaça, sempre sota l'atenta mirada, això sí, de la gent que esmorza a les terrasses. A les 10 del matí ha començat la primera cursa i no ha estat fins a 11:45 quan s'ha donat el toc a la sortida de les 5 milles, que ha guanyat Fàtima Arjac amb un temps impressionant de 33 minuts. Però hi ha hagut molts més premis, com per exemple l'Estrella Oller a la categoria de veterans 1, o la Judit Marc, la de juvenil, que s'ha mostrat molt satisfeta d'aquesta victòria. Doncs em serveix per tindre més assistència, és com una mena d'entrenament per mi i és que m'agrada córrer, és un hobby meu. Ha sido un honor en primer lugar participar en esta carrera. Esta es la segunda carrera donde ha participado después de la San Silvestre de Barcelona que se ha hecho aquí en Sant Cugat. Lleva un mes entrenando y ahora pues se está dedicando a eso y con el tiempo espera llegar muy lejos. Com és habitual, hi ha hagut també una atleta homenatjada que ha estat Montserrat Romaguera. Aquesta veterana del Club Natació Sabadell és un exemple de dones que participen en curses femenines i que ha participat de fet en gairebé totes les edicions de la cursa de Valldoreix, on ve ara acompanyada també de les seves filles. Totes penso que mereixeu aquest reconeixement. Per mi l'esport m'ha donat medalles, però sobretot m'ha donat molta salut, m'ha donat molts bons amics. I d'alguna manera simplement el que intento és predicar amb l'exemple per les meves filles. Moltes gràcies.